Estudis Músics i una escola de música. En l'actualitat, aquesta escola de música està formada per uns 30 alumnes. El 2020 celebrarà el seu centenari. A continuació, interpretarà el pasodoble a Castells, dedicat pel seu compositor José Rafael Pascual Vilaplana, al poble de Castell de Castells i a la seva banda l'any 1992. I va ser l'obra guanyadora del concurs de pasodoble lleuger celebrat a Villena l'any 1989. Thank you.